Viagràcies és una empresa que el que estem intentant fer és desenvolupar unes ulleres per persones que tenen baixa visió. La baixa visió és una discapacitat visual que no arriba a ser una ceguesa completa, però que impedeix fer les tasques normals del dia a dia. La idea és, a través de realitat barrejada i intel·ligència artificial, adaptar la realitat a la capacitat visual que tenen aquestes persones. Es tracta de que aquestes persones tenen molts problemes de mobilitat perquè tenen molts accidents, caigudes, etc. i per tant acaben reduint molt el seu comportament a un àmbit molt reduït, i el que nosaltres fem és que els ajudem a poder percebre tots aquests riscos per la mobilitat, de manera que ells es puguin moure més lliurement a la ciutat o al camp, on sigui. I de manera que ho fem és que nosaltres detectem tots aquests obstacles o semàfors o altres riscos, i el que fem és mostrar-se'ls a través de la capacitat visual que ells tenen. Utilitzem senyalització gràfica per tal que ells puguin percebre-les amb la vista que encara els hi queda. És un tipus de solució que no existeixen masses alternatives, sobretot en l'àmbit de la mobilitat. Sí que hi ha altres eines per ajudar a llegir, per ajudar a veure la televisió, però per el que és focalitzat en ajudar a que les persones amb baixa visió tinguin una millora de la seva mobilitat, que al final és una millora de la seva autonomia personal, hi ha molt poques solucions. Les solucions que hi ha tradicionals és el bastó o, si no, els gossos, i això, totes dues tenen moltes limitacions. Aleshores, això realment és molt agraït, i el repte per nosaltres és aconseguir que això sigui funcional per a totes aquestes persones. Estem desenvolupant el prototip, que és aquest que tenim aquí, i nosaltres calculem estar al mercat entre un any i mig encara.